El món va molt ràpid i hem d'estar al dia, però no ens hem de deixar enganyar. Les xarxes socials publiquen no només informació, sinó que són eines per entretenir. Rosa Maria Calaf ha cobert conflictes i catàstrofes arreu del món, ha explicat esdeveniments històrics amb els seus protagonistes. Insisteix que ciutadans i periodistes han d'esforçar-se per una informació acurada. És evident que la política que ha de garantir el dret al ciutadà a la bona informació té una responsabilitat prioritària i no l'està complint. Les empreses periodístiques tenen, naturalment, també una responsabilitat social. O sigui, en la qualitat de la informació, els periodistes tenim una responsabilitat i el ciutadà té una responsabilitat perquè ha de fer un esforç, o sigui, per informar-se bé. Els informatius van massa ràpids, prima l'exclusiva, ser el primer en explicar la notícia, quan l'essencial és aprofundir en el seu contingut. No hi ha temps exacte per aprofundir perquè realment es superposen, no, les informacions, i tenim un vici de pensar que la darrera informació és més important que l'anterior, i això no és cert, perquè moltes vegades, o sigui, el que es fa és enmascarar aquesta notícia inicial amb absolutes vaguetats, o sigui, banalitats, és a dir, distreure l'atenció, no? Que hi hagi més periodistes dedicats a crear informació des dels gabinets de comunicació que periodistes a buscar informació, vol dir que hi ha una distorsió de la professió. Rosa Maria Calaf considera que els ciutadans han d'agafar el control de les seves vides, s'han d'informar correctament per evitar, en definitiva, el desconeixement.